Estem escoltant la veu i els acords de la Mireia Vilaseca, que ens presenta avui el seu disc Des de dins, una cantant del 2000, molt jove, que amb 8 anys va començar a estudiar música, va agafar el piano com a instrument protagonista i llavors li ha fet com una patadeta. Ara li preguntarem a la Mireia perquè sempre va acompanyada d'una guitarra i ha deixat davant del piano, o no, per composar. Així que la saludem ràpidament. Mireia, com estàs? Benvinguda al matinal. Hola, bon dia. Gràcies per ser aquí amb aquesta música i amb aquestes cançons que ens sonen a acords alegres, però hem de dir que parteixen d'un procés o d'un dol, fins i tot, de trobar-te tu mateixa. Sí, sí. Bueno, alegres, de fet, no molta gent ho considera, però sí que s'han com transformat una mica. Al principi sonaven molt més tristes i a poc a poc hem anat posant moltes més coses que han anat doncs donant resultat a aquest so. Uh-huh. Com engega tota aquesta història? En quin moment? Perquè tu tens un grup, que és Quiries, i hi ha un moment que dius, vaig a trencar i vaig a fer la meva pròpia història, no? Bueno, de fet, Quiries segueix allà. Sí que no fem tantes coses perquè la Mònica, que és una de les integrants, se n'ha anat a viure a Amsterdam i llavors això dificulta, no? Exacte. Ara feu teletreball, no?, per videoconferència. Sí, bueno, ara més estem en plan pausa i tal, però si ens truquen o alguna cosa, nosaltres estem disposades, l'Ona i jo, a fer coses. Uh-huh. Però sí que és veritat que, òbviament, el ritme que era no amb Quiries ara mateix no hi és. Llavors això també em va donar l'empenta a mi de seguir treballant fent música, perquè al final pues, és el que jo sempre he volgut. I aquí estem. Molt bé. Et preguntava per això, per aquest procés personal complicat, que imagino també que serveix com de teràpia. No sé si un paper, un boli, el piano i la guitarra fan de psicòleg. Home, bastant, la veritat. Sí que composar, o sigui, fa que puguis treure tot el que portes carregant, no? I sí que és veritat que jo quan escric, quan acabo de fer una cançó, és com que em sento bé amb mi mateixa i m'ajuda molt i llavors començo a treballar-la i voler-les gravar, voler com anar afegint coses i compartir-la i tot això és el meu procés de dol i és el que més m'ha ajudat. El que passa que no sempre tens aquesta inspiració, no sempre pots escriure una cançó. Diuen, a més, que si estàs inspirada, a vegades surten coses tristes, que el més complicat és trobar motius, melodies i lletres felices, no?, de valorar. Sí, sí, totalment. O sigui, jo potser te'n puc comptar dos o tres de lletres alegres, però és molt difícil. Per què passa això? Jo crec que la tristesa la vivim molt intensament, i la felicitat, quan ens sentim feliços, ens costa més, no?, com anar a una amiga teva i dir-li «Ei, estic superfeliç». Normalment hi vas quan no estàs bé, no?, i necessites com una ajuda. Llavors jo penso que passa el mateix a l'hora d'escriure cançons. Uh-huh. Que vas a buscar com el teu raconet, però quan estàs alegre, no sé, el comparteixes d'una altra manera, jo penso. Molt almenys jo. Des del fons estem escoltant des de dins aquest disc de la Mireia Vilaseca, que avui és amb nosaltres al matinal Premi Mèdia, i que m'agradaria que ens expliqués com un bon dia descobreix en Nil Canals, això de les xarxes socials, que ens permet també poder parlar amb qui vulguem sense conèixer-lo, i poden sortir sinergies molt interessants. Sí, de fet, no sóc superfan de les xarxes socials, però la veritat és que m'agraeixo molt a l'univers d'haver-me trobat amb el Nil, perquè jo el seguia des de feia temps i ell a mi, però jo no estava segura de què volia fer encara, fins que un dia vaig dir, vale, és que ho fas ja o no ho fas? I llavors va ser quan el vaig escriure, així tal qual, vaig agafar i vaig enviar un missatge i li vaig dir, ei, mira, que jo vull fer un disc i he vist que tu fas discos, i vam quedar, li vaig ensenyar les cançons, vam estar xerrant, i és que la veritat és que els dos estils és que s'ajuntaven molt a un punt, no? I al final les cançons doncs han anat entre lo seu i lo meu, s'han anat com trobant en un punt mig, i res, quan vam quedar el primer dia ja li vaig tocar totes les cançons, vam fer una llista i a partir de llavors vam posar data i ja vam començar a quedar. I a més més endavant hem vist que tenim alguna mica en comú, que havien estudiat junts i tot, i com que encara va reafirmar més la confiança que li vaig donar des d'un principi. Uh-huh. Quina vols que escoltem? Quina pregunta. A veure, a mi jo crec que la que més m'agrada ara mateix és la de Només Cal. Jo crec que és la de les que té més força.
Molt bé. Doncs en Marçal, de seguida que la pugui preparar, a veure si la tenim disponible per escoltar-la. Abans et volia preguntar sobre la humilitat, Mireia, perquè posar-li al davant les teves lletres, les teves melodies a un productor i cedir-les, no?, a les teves criatures, a les teves creacions, no deu ser fàcil. Com es viu aquest procés? No, la veritat és que jo estic contenta perquè les meves cançons són molt fidels al que jo volia que fossin. I la veritat és que sí que fa bastant de vèrtic. O sigui, jo no havia tret mai res per aquesta por de, ostres, és que fa cosa treure les teves cançons i que la gent ho escolti, i per això també volia fer bé. Et fa por també que algú les pugui agafar, no?, i fa com cosa, al final és una cançó i també te la poden robar, no? Però, no sé, la veritat és que amb el Nil ens hem entès tan bé que des del primer moment m'he sentit super tranquil·la de poder-li dir, mira, és que jo aquí vull això i punt. I ell estava super, o sigui, estava super d'acord amb tot el que jo li deia i no hem tingut cap problema, la veritat. Que bé. Doncs a seguida continuem parlant amb la Mireia Vilaseca. Escoltem Només cal, de Des de Dins. Només cal que m'acaricis la pell. Només cal que diguis el meu nom. Només cal que t'escolti la veu. Només cal, així sona, el disc de la Mireia Vilaseca, Des de Dins, un disc, i el concepte de disc, Mireia, que no sé si s'està perdent amb tantes xarxes socials, cada vegada menys reproductors tenen discos, però els artistes i els músics continueu fent discos, que és una qüestió curiosa. Sí, perquè al final el que fem és art, no?, i ens agrada molt poder plasmar aquest art en físic i poder, al final la música s'escolta, no la pots tocar. Però és molt xulo veure tota la teva feina reflexada en algú que pots tocar. I al final el disc és això, jo també penso que no només és per al disc posar-lo i escoltar-lo, que també al cotxe es pot escoltar normalment i sona molt millor, però també el llibret i veure tots els dibuixos, les lletres, les fotos, tot això és, al final és el meu resultat, no?, de tot el que he creat des del dia 1. Tota la feina que hi ha darrere, que és moltíssima. Exacte, no? Sí, sí. I jo també crec que tots els altres músics que fan discos en físic també aquest és el motiu, perquè, no sé. I al final la gent que els compra també és una mena de suport, no? O sigui, encara que no hi hagi un lloc on poder posar aquest CD, només que el tinguis allà a la llibreria ja és per nosaltres una gran ajuda. I tant, i tant. I a més, amb qüestions pandèmiques, dèiem, quan passem a la pandèmia, això serà la bomba, perquè farem molts concerts i la gent es tornarà a reunir i anirà tot molt bé i tothom sortirà al carrer i farem coses i valorarem. Però no sé si la sensació és aquesta, com a músic. Si hi ha moltes oportunitats i hi ha molts concerts, perquè tinc la sensació que molts programadors van també a tir fix. És a dir, el que funciona sí, però nous artistes, nous talents o oportunitats, no moltes. La veritat és que tens tota la raó. O sigui, sí que és veritat que quan vam just sortir del Covid, almenys com ho vam viure des de la banda, sí que es va notar que la gent tenia ganes i tal, però també era complicat perquè la gent et venia a veure amb la mascareta i tot eren distàncies i no sé què, i entrada anticipada i tot això. Era molt complicat realment emocionar-te, no?, en un concert. Aquesta jo crec que és la diferència des del moment en què vam sortir fins ara, però sí que és veritat que costa molt quan estàs començant amb un projecte donar-se a conèixer, perquè a la gent li fa mandra. O sigui, el públic vol les coses fàcils, no? I lo fàcil, mastegades, clar, que ja ho conegui, que ja m'agradi. I cada vegada més, perquè ara som una societat cada vegada molt més impacient i llavors la gent vol la cosa que ja sap, que coneix, no vol complicar-se. I aquí està la dificultat. Costa molt arrossegar que la gent vingui als concerts, aquí la gent ja costa, si són gratis i si a sobre han de pagar, els hi costa encara més. I comprar discos costa, és complicat. Llavors, doncs, bueno, has de fer tot una...
un circuit bastant complex per poder arribar a les persones. Mm-hmm. I vídeos, no?, també. Molts xarxes, vídeos, a sí. YouTube. Sí, sí, els vídeos... Sí, hi ha moltes coses que són clau, però s'han de saber fer molt bé i, clar, si no tens eines, si no tens gent que en sàpiga o tal, és molt complicat. La veritat és que tinc sort d'estar rodejada de persones que estudien o han estudiat comunicació audiovisual, família, o sempre hi ha algú que ha fet alguna cosa, no? Llavors vas anant una mica així i tots acaben volent participar i al final pues, és una colla d'amics que fan coses, no? Molt bé. Parlant de fer coses, quan hi ha concerts? Perquè més enllà d'aquest disc que sona de meravella, també et volem veure en directe, i em deies, tinc justament una cita a Premià de Mar. Sí, tinc a Premià, vinc el dia 28 de gener, tocaré amb jo amb guitarra i el meu company Adrià Jornet al teclat i farem uns 3/4 d'hora de concert al Sant Pere. Molt bé, això serà el 28 de gener. I altres sí. cites al calendari? De moment tenim el 24 de març, també en banda, a l'Espai Jove Boca Nord de Barcelona. I serà xulo, perquè farem un concert compartit amb la banda. Serà bastant potent. Molt bé. Sí, sí. Mireia, i prepara ja noves cançons? O quan una es volca en explicar, tocar i mostrar el seu material anterior, no li queda gaire temps? Sí, la veritat és que m'he quedat bastant saturada, després de tot aquest llarg procés. Però sí que les últimes setmanes he estat bastant inspirada, no sé per què, i alguna cosa sí que ja estic començant a escriure. I també la meva intenció és al març treure un nou single, a veure si tot va bé, i ja veurem. Fantàstic, doncs amb la Mireia Vilaseca acabarem escoltant una de les seves cançons d'aquest disc Des de Dins, un disc on la cantant es despulla i ens explica tota la seva vivència personal. Que vagi molt bé, Mireia, un plaer tenir-te avui a l'estudi i que tinguis una llarga carrera i exitosa carrera musical, i estarem molt atents per veure-ho. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Doncs amb la Mireia acabarem escoltant un dels seus temes, gràcies també a la Catenària i a la feina d'en Carles Moreno, que ens ha permès que avui estigui aquí a l'estudi. La Mireia Vilaseca, Des de Dins. Acaba. I sents que no pots més, que tot et supera. Un dilluns on sents que s'acaba. Hi ha moltes coses que saps que no pots controlar.